fresca. Molt bé, ara sí, doncs ja podem començar amb els que estrenen, amb els que inauguren aquesta cita. Un grup... És que venen d'aquí a prop, són de Garrotxa. I és la primera vegada que es presenten aquí. És la primera vegada que presenten en públic a Girona. Un disc que, per cert, molt aviat sonarà també a través dels 40 principals. Així que, amb tots vosaltres, Teràpia de Xoc! Adéu, guapo! S'ha desplaçat a Girona per poder veure aquest macroconcert que ha organitzat 40 Principals Girona. Per començar, a les 6, com s'havia previst, hem pogut veure l'actuació dels Teràpia de Xoc, aquest grup novell que està tenint tant d'èxit entre els joves de Catalunya. Després, tot seguit, hem pogut veure l'actuació a costat de Xavi. I comença tot seguit l'actuació de Recelo. De seguida també veurem els pitjors tastors. Si el instant t'il·lumines tan fràgil, la por et convida a penjar-t'hi. Com un desig d'estimar pren infantesa, les coses et passen de pressa. Sents despertar-te, els secrets mai no els despullaves. I aquell paradís que amagava foscor entre les cames, que em deixava i mai no em deixava. Bona tarda, Girona. Nosaltres som Pitjors Estàs Tu. Nosaltres som de Mallorca. Això ja res per dir, és el nostre single. I ara faim un trosset. Estic tancat dins les mans del meu cor. Es va un taco. Moltes gràcies. Som Vitruvi, venim del sud, de la Ribera d'Ebre. Bé, felicitats a 40 pel seu aniversari i gràcies a tots per estar aquí. No puc centrar-me en els acords i ara ve la cançó. Estic perdent en algun lloc del meu cor.